UAsoft és l'opció que et permet accedir a les aplicacions que necessites per a classe, ara des de qualsevol ordinador connectat a la xarxa de la UA. Accedeix a uasoft.apuntes des d'un navegador. Inicia la sessió. La primera volta que accedisques a UAsoft des d'un ordinador hauràs de fer clic en Instal·lar ara. Guarda i executa el fitxer. Dona-li permís a l'aplicació i obri l'enllaç. Ara ja tens accés a totes les aplicacions d'UAsoft i les podràs buscar des d'ací o podràs mirar la llista de totes les aplicacions.